Nosaltres creiem que cal recordar-lo, però no cal conformar-s'hi. És a dir, està bé recordar que aquest compromís polític existeix, que això es pot traduir de diverses maneres, però que és evident que avui el que tenim és l'Estatut i és el que pensem desenvolupar i és el que és l'instrument vàlid al qual nosaltres li donem la plena constitucionalitat. I en tot cas, quan tinguem la sentència ja parlarem de si cal o no tirar endavant altres reformes, textos o altres compromisos. Avui tenim-la. Si hi ha alguna d'aquestes, i si algun dels elements d'aquest pacte polític queda marmat o tocat o esmenat en l'Estatut, s'ha de desenvolupar d'una altra manera o s'han de canviar l'ordenament jurídic espanyol perquè això hi tingui encaix. Perquè més enllà del text, aquí hi ha un acord polític entre la Generalitat, referendada a més amb el suport del seu Parlament i d'un referèndum que és l'Estatut i el govern espanyol. I aquest acord polític no el pot esmenar el Tribunal Constitucional. Per tant, advertir a Convergència i Unió que el temps de les explicacions se li està acabant. Convergència i Unió no pot mirar cap a una altra banda davant de les informacions que estan sortint sobre el finançament de la seva fundació, no ja només amb diners d'una fundació cultural que no té per objecte finançar una fundació política, sinó també per tota la trama de finançament a través d'empreses constructores i fins i tot d'empreses del senyor Millet.